En bàsquet, avui comença una nova edició del torneig Ciutat de Mó. El Reial Madrid de Sergi Llull n'és el convidat de luxe. Abans, però, els aficionats menorquins gaudiran del seu equip Lestia contra el Varese italià. Miquel Cardona en té la darrera hora. El Reial Madrid és l'equip estrella d'aquesta edició del Ciutat de Mahó, però avui, a partir de les 9, hi ha un nou manco interessant, Estia Menorca, Palacanestro, Varese. Al voltant de 3.200 són les entrades ja venudes per aquest primer partit. El d'Estia Menorca, que jugarà després de dos partits consecutius contra el Figo i Palma, ara contra un rival de major entitat, de major categoria. Parla Javi Zamora, que per cert seguirà comptant sense Pol Molins. Parla el tècnic madrileny, que aquesta edició ha de ser una festa i, evidentment, contra el Varese, una oportunitat més per créixer i fer-se com a equip. Así que lo que tiene que ser es una fiesta, el equipo trabajar todo lo que pueda, intentar dar la cara ante un equipo como el Varese, que seguro que nos pone las cosas muy difíciles, y sobre todo que nos sirva para crecer y para pues disfrutar con nuestra afición de dos partidos de ese nivel. El Palacanestro Varese va ser un dels grans dominadors del bàsquet italià i europeu a la dècada dels 60 i 70 del segle passat. Ara mira de recuperar el seu estatus en aquest nivell. El membre més destacat, però, de la seva expedició no és un jugador, no és l'entrenador, és el seu director executiu, Luis Scola, una llegenda del bàsquet argentí internacional, està aquí i parla així d'aquest Ciutat de Mó. Es cortita mi historia con Menorca, más social que deportiva. Volví acá muchas veces de vacaciones, dos o tres veces de vacaciones. Acá conseguimos el ascenso con Gijón, lo cual para mí es uno de los logros más importantes de mi carrera, que no es tan mediático, digamos, la gente no lo recuerda tanto. Por ahí recuerda otras cosas, algún juego olímpico, alguna cosa en la NBA, alguna cosa en la Euroliga. Espero divertirnos, espero que el equipo pueda jugar, pueda conseguir rodaje, millas, que pueda competir, que podamos dar un paso adelante. Ya sabemos cómo son estos partidos de pretemporada, pero bueno, estamos contentos de estar acá. I demà serà el torn del Reial Madrid, que s'enfrontarà al Varese. Serà un partit molt especial per a Sergi Llull, que avui ha reconegut en una entrevista a IB3 Ràdio que té moltes ganes de retrobar-se amb Vintalfa. Tota sa família hi serà, tots els amics i gent coneguda de Menorca, no? I com t'he dit antes, és un dia molt especial per jo, és poder tornar a casa amb el Madrid, a jugar ja a Vintalfa, i segur que se m'ho posarà la pell de gallina quan comenci el partit.